Generalitat de Catalunya suspèn l'autonomia de gestió al Consorci Sanitari de Terrassa. Aquesta decisió és el resultat del dèficit pressupostari que l'organisme ha anat acumulant al llarg dels anys. Aquest fet no suposa, però, una intervenció directa per part del govern català. Finalment, Ciutadans no s'ha afegit a la resta de grups municipals que demanaven anul·lar el procés d'elecció del nou síndic de Greuges. Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP i almenys tres candidats ja ho havien sol·licitat ahir davant els dubtes de legitimitat que veuen en la recollida de signatures al carrer. La Junta de Portaveus podria proposar avui el nom d'una candidata. I en esports, el Terrassa Futbol Club vol acomiadar l'any amb una victòria davant el Cerdanyola. L'equip agrenc, cinquè a la classificació, podria retallar distàncies contra el quart, l'Escó, si guanya el conjunt entrenat per Toni Carrillo i els de la Ribera d'Ebre perden a Vilafranca. Per rebre el Cerdanyola, el tècnic del Terrassa recupera Marc de Val, que s'ha perdut l'últim partit per sanció. Terrassa comptarà amb un nou personatge en el seu ja ampli bestiari de la cultura popular. Serà una àliga, un animal representat a les festes populars de moltes poblacions catalanes amb un paper protocolari. S'espera que l'àliga pugui estar a punt per la propera festa major. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. La Generalitat de Catalunya ha notificat la suspensió de l'autonomia de gestió al Consorci Sanitari de Terrassa. Aquesta decisió, segons una nota del mateix Consorci, ha estat fruit del dèficit pressupostari que l'organisme ha anat acumulant al llarg dels darrers anys. Segons el mateix comunicat, aquest fet no suposa, però, una intervenció directa per part de la Generalitat. El Consorci i el govern català han estat treballant els darrers mesos en un pla de viabilitat per reduir el dèficit i que hauria de retornar l'autonomia a l'empresa sanitària. En aquest sentit, CatSalut té prevista l'aportació de 3 milions d'euros anuals per eixugar el deute històric, que puja ja a 35 milions d'euros. I en pàgina política, a Terrassa, finalment, Ciutadans no s'ha afegit a la resta de grups municipals que demanaven anul·lar el procés d'elecció del nou síndic de Greuges. Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP i almenys tres candidats ja havien sol·licitat ahir davant els dubtes de legitimitat que veuen en la recollida de signatures al carrer. La Junta de Portaveus podria proposar avui el nom d'una candidata. Ciutadans ha tancat la porta a anul·lar l'elecció del nou síndic. Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP i tres dels candidats ho havien demanat aquest dijous a la Comissió de Transparència. Ho feien davant de les diverses queixes, males interpretacions i dubtes sobre la garantia democràtica del procés de participació ciutadana per escollir qui ha d'ocupar la sindicatura. A la Junta de Portaveus d'aquesta tarda, el govern podria plantejar pel càrrec una de les dues candidates amb més suports, Isabel Cazorla o Anna Muñoz, per a sotmetre-la a votació al ple de dimecres. La proposta tiraria endavant perquè Ciutadans ja ha confirmat que s'hi abstindria. Però, amb tota probabilitat, l'oposició d'Esquerres impedirà el suport de les tres cinquenes parts del ple al nom que proposi el govern. En una segona votació, abans de dos mesos, només caldria el vot favorable de Ciutadans per elegir el nou síndic. La Comissió de Transparència s'ha reunit aquest dijous de forma extraordinària amb la presència de 6 dels 8 candidats a síndic i les dues entitats que han denunciat irregularitats, la FAP i l'Observatori Municipal Ciutadà, que donaven suport a Joan Tamayo. La reunió ha estat tensa i plena de retrets. El PSC s'ha quedat sol defensant el procés de participació, tot i que ha reconegut que és millorable. El director de Serveis de Tecnologia i Sistemes d'Informació ha acceptat que l'eina Consensos que s'ha fet servir no té les mateixes garanties que el vot electrònic. Les dues entitats presents han assegurat tenir proves que algunes candidatures havien demanat signatures de suport al carrer i que, per tant, la participació era dubtosa. Isabel Cazorla i Anna Muñoz han reconegut que ho van fer i que van gestionar el suport telemàtic dels signants perquè l'eina tecnològica no acabava de funcionar. Cazorla ha explicat que una persona de l'Ajuntament la va autoritzar a fer-ho. Davant d'això, Jordi Estapé, Guillem Izquierdo i Joan Tamayo han demanat anul·lar el procés perquè no ha donat igualtat d'oportunitats a tothom i ha quedat deslegitimat. L'única conclusió a la que ha arribat tothom, sense excepció, és que aquest procés ha desprestigiat la figura del síndic quan hauria d'haver fet tot el contrari. Terrassa no debatrà en ple els pressupostos de 2017 fins al dia 19 de gener.
El motiu cal buscar-lo en la indecisió del govern central pel que fa a determinades xifres i això suposa uns dubtes sobre la despesa. D'aquesta manera, l'executiu local prefereix esperar abans de prendre una decisió i negociar els comptes amb l'oposició. L'equip de govern ha decidit posposar fins al 19 de gener el ple extraordinari per aprovar el pressupost municipal per al 2017. La manca de les xifres del govern central suposa uns dubtes sobre la despesa que l'executiu local prefereix resoldre abans de prendre una decisió. N'ha informat el portaveu socialista Alfredo Vega en la Comissió de Serveis Generals i Govern Obert aquest dijous. D'altra banda, en la reunió, els tècnics de l'àrea han explicat les al·legacions presentades per la Cambra de la Propietat Urbana, l'Associació de Veïns del Segle XX i, un particular, el projecte d'ordenances aprovat inicialment al ple de novembre. Reclamen canvis en la plusvàlua i la revisió cadastral, que l'increment de la taxa de residus sigui superior al 5%, revertint la pujada a la ciutadania en forma de bonificacions per bon comportament ambiental, a més de no congelar l'impost de circulació i aplicar bonificacions en funció de les emissions del vehicle. La resposta del govern és estudiar les dues reduccions durant el proper exercici. Finalment, s'ha informat que l'Ajuntament reservarà el nom Funerària de Terrassa, amb què es coneix popularment la Societat Municipal de Serveis Funeraris de Terrassa, nom oficial del servei. El consistori vol assegurar-se així mantenir la marca davant l'obertura dels nous establiments a la ciutat. També us expliquem que s'ha constituït a Terrassa la Comissió Ciutadana d'Impuls a la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans. Té la finalitat de fer un seguiment local en allò que estableix la Carta dels Drets Fonamentals. Una comissió vetllarà per fer complir els drets humans a la nostra ciutat. Es constitueix a Terrassa la Comissió Ciutadana d'Impuls a la Carta Europea de Salvaguarda dels Drets Humans. Aquest dijous al vespre, la Masia Freixa ha estat l'escenari de la signatura d'un conveni amb la plataforma Espai per la Defensa dels Drets Humans i Socials de Terrassa, amb l'objectiu de fer un seguiment local en allò que estableix la Carta Magna dels Drets Humans. Amb la creació d'aquesta comissió, Terrassa se situa com una de les ciutats pioneres a l'Estat en emprendre accions de defensa i vetlla de la Carta. En definitiva, l'objectiu és fer efectius els drets humans en un context de proximitat, posant l'èmfasi en aquells drets en la garantia dels quals poden tenir major influència els poders públics locals, els ajuntaments. Fer complir la Carta dels Drets, la Carta Europea dels Drets de la Ciutat, vol dir treballar perquè els refugiats vinguin, vol dir treballar perquè la gent tingui l'habitatge digne, perquè tingui lo indispensable per viure dignament, que tingui el dret a l'educació, que tingui el dret a la salut. És que les ciutats europees s'han donat compte que poden garantir drets més enllà del que els Estats ho estan fent i per tant assumeixen aquest compromís. Però assumeixen un compromís important, és a dir, és de valor programàtic, un programa d'acció i això ha de guiar totes les normes municipals. L'acte ha comptat amb la presència d'un representant d'Amnistia Internacional i de l'Institut dels Drets Humans de Catalunya en qualitat d'observadors. A l'acte s'ha reivindicat la necessitat que des de tots els nivells institucionals, començant pel local, es defensin els drets fonamentals. Paral·lelament a l'acte institucional s'ha fet un acte popular a la plaça Ventalló amb la participació del Conservatori de Terrassa i la interpretació dels alumnes de batxillerat artístic de l'Institut de Viladecavalls i el Torre del Palau. Tot plegat per implicar la ciutat en la defensa dels drets humans. Aquest 16 de desembre, la presidenta del Parlament de Catalunya, Carme Forcadell, ha estat citada a declarar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per un suposat delicte de desobediència al Tribunal Constitucional. Per aquest motiu, diverses entitats sobiranistes han convocat actes arreu del territori per donar-li suport. A Terrassa, la concentració s'ha fet aquest dijous a 6:45 de la tarda davant de l'Ajuntament. Representants polítics, sindicals, d'entitats i nombrosos ciutadans a títol particular hi han assistit. S'ha llegit un manifest i s'ha acabat l'acte cantant l'himne de Catalunya. Avui divendres, a les 9 del matí, també hi havia una altra acció de suport convocada, aquesta vegada davant del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya a Barcelona. El diàleg ha estat sempre la nostra bandera i ara no l'abandonarem. També a Sant Cugat, unes 250 persones es concentraven aquest dijous al vespre a la plaça de la Vila per donar suport a la presidenta del Parlament, Carme Forcadell. Les concentracions s'han repetit a la majoria de municipis del país.
L'alcaldessa Mercè Conesa ha assumit la lectura del manifest unitari contra la judicialització de la política i els partits sobiranistes han reclamat solucions democràtiques a l'estat espanyol. L'acte s'ha tancat amb crits d'independència i el cant dels segadors. Les mobilitzacions han continuat aquest divendres amb una concentració de càrrecs electes i alcaldes a les portes del Parlament per acompanyar Forcadell fins al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Legítimament les funcions de representació del poble d'un estat propi, però en tot cas també remarcar... La sala d'actes del Centre Cultural de Terrassa s'ha omplert aquest dijous a vessar per escoltar el secretari d'Hisenda de la Generalitat, Lluís Salvadó. L'alt càrrec del govern català ha estat convidat per l'Assemblea Nacional Catalana amb la col·laboració d'Ànim Cultural. Salvadó, que també és secretari general adjunt d'Esquerra, ha pronunciat una conferència sobre la futura Hisenda Catalana com a estructura d'estat. L'acte ha estat presentat pel portaveu municipal d'Esquerra Republicana de Catalunya a Terrassa, Isaac Albert. 2016, per tant, és imprescindible que ens preocupem. Més coses, l'excoordinador nacional d'Iniciativa per Catalunya, Joan Herrera, ha estat aquest dijous al local de la formació del carrer Prat de la Riba per parlar d'ecosocialisme com a alternativa als models econòmics i socials actuals. Joan Herrera és ara director de l'Escola de Quadres de Comissions Obreres. Aquesta ha estat la segona sessió de les jornades Venim de Lluny, construïm la nova esquerra que organitza Iniciativa. En la primera sessió, fa un mes, el convidat va ser el catedràtic d'Història Andreu Mayallo. Les regidores de Polítiques de Gènere que ha tingut l'Ajuntament de Terrassa durant la seva història han compartit un acte per commemorar els 25 anys de la regidoria. L'ha organitzat la Comissió per la Igualtat del PSC. Hi eren Rosa Maria Fernández, la primera regidora, Lluïsa Melgares, l'actual, Fabiola Gil i Almudena Almagro. Només hi ha faltat Montserrat Ribalta, que va morir a principis d'any. Cadascuna d'elles ha explicat les seves experiències al capdavant de la regidoria. L'acte, que forma part del programa de commemoració del Dia Internacional contra la Violència cap a les Dones, l'ha presentat l'excap del Servei de Polítiques de Gènere, Amparo Villar. Per tant, doncs molts que escolteu la televisió, les notícies i veieu que encara... Terrassa col·labora amb la Marató de TV3 amb una quarantena d'activitats. Durant aquest cap de setmana i properament, diverses organitzacions proposen activitats de tota mena per col·laborar amb la Festa Solidària. Aquest any la Marató se centra en l'ictus i les malalties medulars i cerebrals. Com cada any, la solidaritat és la protagonista durant la Marató de TV3, una jornada plena d'activitats i esdeveniments especials. Aquest any, els diners que es recaptin aniran destinats a la investigació de l'ictus i les lesions medulars i cerebrals ocasionades per un traumatisme. Terrassa s'ha sumat a la Festa Solidària amb més de 40 actes organitzats per entitats i associacions locals. Durant aquest cap de setmana hi ha una vintena d'activitats de tot tipus, per a nens, xocolatades, concerts per totes les edats, curses i espectacles teatrals. La recaptació obtinguda amb aquestes activitats es destinarà íntegrament a la investigació científica d'aquestes malalties. Aquest divendres, per exemple, s'ha organitzat una trobada d'empresaris a Terrassa per parlar sobre la importància d'integrar la responsabilitat social a les pimes. Els diners recaptats a la jornada es destinaran també a la Marató. Cada any s'identifiquen 13.000 casos d'ictus a Catalunya i més de 900 nens catalans tenen una discapacitat causada per aquesta malaltia. La Marató d'aquest any tractarà aquestes lesions medulars i cerebrals i la gran celebració serà diumenge. Totes les activitats que es faran a Terrassa es poden consultar a la pàgina web municipal. Obrim els esports parlant del Terrassa Futbol Club, que vol acomiadar l'any amb una victòria davant el Cerdanyola. L'equip agarenc, cinquè a la classificació del cinquè grup, podria retallar distàncies contra el quart, l'Escó. Si guanya, això sí, el conjunt entrenat per Toni Carrillo i els de la Ribera d'Ebre perden a Vilafranca. Mar de Val és la novetat a la convocatòria. El Terrassa Futbol Club vol acomiadar l'any amb victòria. Els d'Agustín Vaques reben diumenge el Cerdanyola amb l'objectiu de sumar 3 punts que els apropin a la zona de play-off d'ascens. La quarta posició que ocupa l'Escó està només 5 punts i en aquesta última jornada del 2016 els de la Ribera d'Ebre visiten el tercer, el Vilafranca. Atès els bons números del Terrassa a casa, és una bona oportunitat per retallar distàncies.
Vaques, però, no espera un partit fàcil, tot i que el Cerdanyola ocupa la 14a posició i baixa molt el seu rendiment fora de casa. Sense anar més lluny, els de Toni Carrillo van guanyar 0-4 la temporada passada i aquesta darrera jornada van derrotar 2-0 la Muntanyesa. Bueno, tenemos que seguir la dinámica que llevamos en los últimos partidos en casa de intentar ganar los tres puntos, evidentemente no de forma fácil porque ninguno de los que lo hemos hecho lo ha sido, pero bueno, esta semana aparte es un rival, como tú decías, incómodo, que basa su juego mucho en el aspecto físico, que en casa quizá lo potencian todavía más, pero que bueno, que seguro que van a venir aquí a intentar pues no dejar espacios en zonas defensivas y bueno, intentar aprovechar la velocidad con el Agi o alguna jugada a balón parado donde también son especialistas. Dins del vestuari la confiança és màxima i la plantilla creu que hi ha temps per ficar-se entre els quatre primers amb tota una segona volta per endavant. Sí, jo crec que la plantilla està suficientment capacitada doncs, per donar un pas endavant i intentar escalar posicions d'aquesta segona volta, sobretot millorar fora de casa i a casa seguir mantenint aquesta dinàmica positiva. Estem fent partits fora de casa per guanyar 3 punts, però per petits detalls doncs, ens acaben traient aquesta possibilitat, no? I crec que la segona volta és molt llarga, serà molt complicada, els equips de baix i de dalt perdran punts i segur que estarem allà lluitant per estar entre els 4 primers. Per rebre el Cerdanyola, el tècnic del Terrassa recupera Marc De Val, que s'ha perdut l'últim partit per sanció. Òscar Carballo Vázquez serà l'encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Doncs bé, el partit contra el Cerdanyola, l'últim de la primera volta i també del 2016, tindrà un component solidari. I és que un any més el Terrassa Futbol Club col·labora amb la penya terrassista Supporters Gol Nord en la campanya Cap Nen Sense Joguina. Amb l'objectiu de repetir l'èxit de l'any passat i aprofitant la proximitat de les festes de Nadal, s'organitza una recollida de joguines adreçada a Creu Roja Terrassa. Tothom qui porti una joguina nova i no bèl·lica rebrà una entrada totalment gratuïta per veure aquest últim partit de l'any a l'Olímpic. La recollida ja serà possible una hora i mitja abans de l'inici del partit, a 3:45 de la tarda, a l'accés de tribuna. A més, entre tots els participants, se sortejarà al descans un abonament del Terrassa per a la temporada 2017-2018. La secada d'honor contra el Cerdanyola anirà a càrrec de l'encarregat de material Pepe Mármol, que dimarts va rebre la medalla d'honor de la ciutat a l'esperit esportiu. I més a futbol, el president del centre parroquial Sant Cristòbal ha estat reelegit president de l'Associació de Clubs de Terrassa i Comarca. Miguel Ángel Moreno ha rebut el suport de 14 clubs durant les eleccions celebrades aquest dijous a l'Assemblea General. Miguel Ángel Moreno ha estat reelegit president de l'Associació de Clubs de Futbol de Terrassa i Comarca pels propers 3 anys. Aquest dijous a la nit s'han dut a terme les votacions a la presidència de l'entitat durant la celebració de l'Assemblea General. El primer punt de l'ordre del dia, però, ha estat donar o no validesa a la candidatura de Xavi Estebanez abans de procedir-se a les votacions. En un primer moment es va invalidar perquè el dirigent ja no és president d'un club, com si ho és Moreno, del centre parroquial Sant Cristòbal. Els estatuts no deixen clar aquest punt i han estat finalment els assembleistes els que han acabat acceptant la seva candidatura durant una assemblea que ha viscut algun moment de certa crispació. Una vegada acceptada l'opció d'Estebanez, s'ha procedit a fer les eleccions. Finalment ha estat vot secret i no a mà alçada. El resultat ha estat clarament per a Moreno, que ha rebut el suport de 14 clubs. Estebanez n'ha rebut de 4 i un vot ha estat en blanc. Han votat 19 dels 20 clubs assistents amb dret a vot. Els dos candidats s'han acabat abraçant, tot i que aquest gest no amaga que no hi ha una unió absoluta entre tots els clubs. Bueno, al final los votos no han reflejado tanto la división. Has visto 14-4, tampoco es tanto reflejar la división. Sí que es claro, hay unos estatutos que dejaban cosas muy ambiguas y que a partir de la primera reunión de enero tendremos que modificar entre todos, como he dicho, los estatutos y las normas de dentro de la asociación. Pero a eso tenemos que participar todos y a eso tendremos que venir todos cada asamblea, como yo he dicho siempre que ha empezado la temporada. O sea, ir a cenar nos podemos juntar todos, pero venir a las asambleas también nos tendremos que juntar todos. Però la divisió no crec que hi hagi. Bueno, todo el mundo son puntos de vista diferentes y ya está. Una de les primeres accions de la nova Junta Directiva l'any vinent serà deixar ben clar els punts ambigus d'aquests estatuts. També redactar el document d'acord amb la Federació Catalana de Futbol, pel qual retorna la delegació local que s'havia traslladat a Sabadell. La ubicació serà en un local del barri de Vallparadís. La nova Junta també haurà de treballar en el nou projecte del camp de futbol de les Fonts.
Marxem cap a Sant Cugat del Vallès, que rebia aquesta setmana la visita dels regidors d'esports de les localitats de Mòdena, Getxo i Calella per explicar les seves experiències com a ciutat i vila europea de l'esport. La ciutat de Sant Cugat del Vallès ho serà el 2018 i també el 2019. Els regidors d'esports de Mòdena, Getxo i Calella han explicat la seva experiència com a ciutat i vila europees de l'esport aquest dijous al CAR. La cita organitzada per Sant Cugat Creix ha plegat bona part dels clubs de la ciutat, així com ha tingut l'assistència del regidor d'esports, Eloi Rovira, que ha agraït els consells dels ponents de cara a la consecució del segell de ciutat europea per part de Sant Cugat el 2018 i el 2019. Mòdena va ser ciutat europea el 2013, un projecte que ha desgranat Giulio Gerzoni, regidor de la ciutat. Gerzoni ha descrit la transversalitat de la iniciativa enfocada tant al nivell d'esport professional com als clubs, la gent gran, l'esport amateur i el de formació, amb la incidència de l'esport escolar. La nostra experiència com a ciutat europea de l'esport ha estat veritablement rellevant per la ciutat. Mòdena va decidir emprendre aquesta aventura el 2013 i ha estat una experiència molt positiva perquè vam intentar unir 5 objectius, des del punt de vista comunicatiu i des del punt de vista social. Volíem esbrinar què volia la població de la ciutat, de la província i del territori. Getxo va obtenir el segell de ciutat europea el 2014 i va assolir el premi el 2015 com la millor de les ciutats a desenvolupar aquest reconeixement. El seu regidor d'esports, Álvaro González, ha posat l'èmfasi en l'impacte de la gran quantitat d'esdeveniments organitzats, així com ha reconegut que el segell ha ajudat a millorar la relació entre els clubs de la ciutat. Para nosotros supuso, primero, un reconocimiento a un trabajo hecho ya, y luego, sobre todo, afianzar una comunidad deportiva en torno a un proyecto y a la vez en torno a una idea de lo que significa el deporte para nosotros, ¿no? Que significaba el deporte, significaba integración, significaba sostenibilidad, significaba contar con todos y con todas. El tinent d'alcalde, regidor d'Esports de Calella, Xavi Arnijas, ha definit el reconeixement com una manera de posar en valor tots els elements que conformen la vida esportiva de les ciutats. En el seu cas, Calella és Vila Europea enguany, la categoria que es dona a poblacions de menys de 25.000 habitants. Després de presentar els projectes i compartir les diferents experiències, el regidor d'Esports de Sant Cugat, Eloi Rovira, ha fet entrega d'un quadre de record als seus 3 homònims. La propera Festa Major de Terrassa podria tenir un nou personatge en el seu cada cop més ampli bestiari. Estem parlant de l'Àliga. La comissió que s'encarrega de la seva creació treballa perquè sigui realitat i que tingui un paper molt concret, com per exemple donar rebuda al drac de Terrassa. Terrassa comptarà amb un nou personatge en el seu ja ampli bestiari. Serà un àliga, un animal representat a les festes populars de moltes poblacions catalanes amb un paper protocolari. La idea va sorgir de Toni Costa, persona involucrada a la Pàjara de Terrassa i que havia estat aliguent a Barcelona i també a Girona. Segons les fonts consultades per l'Arxiu Comarcal, no hi ha constància que Terrassa n'hagi tingut mai, però sí que hi ha una justificació històrica perquè en pugui tenir una. L'àliga representa el poder reial i local. Es crea en una ciutat que havia estat Vila Reial, per tant, encaixa perfectament. Ve a omplir un buit que teníem i que havíem de reivindicar. I llavors podem dir per concloure que l'àliga de Terrassa és una nova proposta del segle XXI, però que serà sempre respectuosa i fidel a la tradició catalana, que és el que es pretén. La comissió de l'Àliga de Terrassa, formada per membres de diferents àmbits, és l'encarregada de donar impuls a aquesta nova bèstia. Jordi Grau serà qui elaborarà una figura feta a la manera tradicional, de cartó pedra, però amb la voluntat de donar-li una forma i una imatge originals. Portarà una corona comtal a la que se li inseriran pedres de les muntanyes que envolten Terrassa, Sant Llorenç, Montserrat, el Montseny i el Tibidabo. L'Àliga és, com ja s'ha explicat, una figura que representa el poder local, que representa la ciutat en si mateixa i que és protocolària, o sigui, és una figura que és per protocol i homenatge. Per tant, les actuacions que tindrà aquesta figura seran molt comptades. L'objectiu de la comissió és que l'Àliga pugui estar a punt per la propera Festa Major i tingui un paper molt concret, com per exemple donar rebuda al drac de Terrassa. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya celebra el centenari de l'arribada del tren a l'estació de les Planes. El ferrocarril és clau per entendre el creixement de la població de Sant Cugat en la primera part del segle passat. Avui dia dona servei a més de 8 milions de passatgers a l'any.
Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya celebra enguany l'arribada del tren a les Planes, situada al terme municipal de Barcelona. Un any més tard, la línia ferroviària es va ampliar fins a Sant Cugat, un fet que marcaria un abans i un després per al municipi. Tot va començar amb l'enginyer Carles Emili Montañés, que a principis del segle XX va veure la necessitat de connectar Barcelona amb el Vallès Occidental. Va contactar amb Frederick Stark Pearson, que es va convertir en l'inversor del projecte i va electrificar Catalunya. El doctor va acceptar col·laborar amb Montañés quan l'enginyer el va pujar al cim del Tibidabo per plantejar-li la seva idea. Li va ensenyar a l'altre costat de la serra de Collserola, al fons, els Pirineus nevats i, a sota de la serra, les ciutats industrials de tot el Vallès, com despertaven encara amb grans fumaroles de carbó. Després de veure tot allò, un enginyer que ja havia construït grans projectes hidroelèctrics arreu del món va dir-li: "Perles com aquesta no queden al món. Montañés, em quedo amb el projecte." El ferrocarril és clau per entendre el creixement de la població de Sant Cugat, ja que el 1920 el nombre d'habitants era de 2.880 i el 1930 ja solia els 5.110. Avui dia dona servei a milions de passatgers. El 2015, més de 8,1 milions d'usuaris van passar per les 7 estacions de Sant Cugat i la de les Planes. Aquest divendres, el programa de la Ràdio Municipal de Terrassa del Submarí ha celebrat el darrer programa de l'any en directe des de la plaça Vella. Darrer programa de l'any al carrer. Des de les 11 del matí fins a la 1 de la tarda, el programa Magazín, conduït per Mariona Tomàs, ha ofert un especial dedicat a les festes de Nadal amb la tradicional Fira de Santa Llúcia com a escenari principal. Tot un seguit d'entrevistes han omplert el programa, en el qual doncs, ha estat el tema nadalenc el veritable protagonista. D'aquesta manera, el Submarí s'acomiada de la present temporada pel que fa als programes al carrer, però continuarà en antena fins al dia 23 de desembre per acomiadar el present any. S'ha celebrat un any més el tradicional concert de Nadal solidari que organitza el Rotary Club de Terrassa en el marc de l'església de Sant Pere, a la Seu d'Ègara. Aquest any el concert ha estat interpretat per l'organista Jordi Figueres Carreras, que ha volgut commemorar el 20è aniversari de l'orgue de Sant Pere amb un concert que ha repassat les diferents escoles europees de música barroca per orgue. La venda de les entrades del concert ha arribat als 900 euros que seran destinats a l'AVANT, l'Associació Vallès Amics de la Neurologia. Amb imatges d'aquest concert acomiadem l'informatiu al dia. Gràcies per la seva atenció, bona tarda i bon cap de setmana.